El conseller d'Interior de la Generalitat de Catalunya, Miquel Buch, va reunir-se ahir de manera telemàtica amb representants locals de la Garrotxa per analitzar l'evolució i percepció de la seguretat a la comarca. En aquesta reunió, Buch va posar en valor les dades delictives de la Garrotxa. Per cada 1.000 habitants, la ràtio dels fets delictius és de 38,2, quan la regió policial de Girona és de més del 63% i a Catalunya del 66%. Pel que fa a les actuacions policials, les detencions han augmentat a la Garrotxa un 3,8% en l'últim any, mentre que a la regió policial de Girona han augmentat un 3,5%. Tot i les dades, Buch afirma que és conscient de la manca d'efectius a la Garrotxa, una problemàtica sobretot en poblacions petites on no hi ha policia local, que ja han expressat alcaldes i alcaldesses en diverses ocasions. Segons ells, amb les dades positives estem sota la mitja de Catalunya, però bueno, aquí nosaltres com a alcaldes d'aquests pobles més petits, el no tenir policia local, doncs sí que demanem doncs poder tenir més efectius per poder controlar una mica més doncs el dia a dia dels pobles, no? Tot i així, el conseller ha reiterat que el govern està fent promocions de Mossos a marxes forçades i que, tot i que el 2006 la Generalitat ja va negociar amb l'Estat espanyol que a Catalunya es necessitarien aproximadament més de 18.000 Mossos, ha posat de relleu que des del govern estan plantejant la possibilitat de negociar aquest número a l'alça.